Hola, bon dia, bona hora a tothom. Avui us vull parlar de Egara o Égara. Doncs bé, la paraula Egara o Égara, depenent de com la vulgueu pronunciar, és una paraula que ens ha acompanyat sempre a tots els terrassins i terrassenques. Des d'allà fa molt de temps ja tenim constància de que va haver-hi una civitas, una ciutat romana en el terme de Terrassa que es deia Egara. I fins i tot es va explicar que aquesta paraula venia d'una altra paraula que va ser llatinitzada, que era Egosa, que era aquell poblat íber del que ja vam parlar fa un temps, i que Egara va existir i que teníem alguns elements que demostraven que sí que efectivament vam ser una ciutat romana. Jo principalment em centraré en el que ens explica aquest magnífic llibre. Hi ha un capítol dedicat precisament a tot el tema d'Egara, de Gemma García Linares, que jo us el recomano, i una mica ens centrarem en això, en explicar aquest significat, alguna teoria i sobretot on veiem per primera vegada aquesta paraula, Egara. Pràcticament no hi ha fonts històriques que parlin d'Égara com a ciutat romana. Si tenim aquella cita de Claudi Ptolomeo, gràcies, això sí, que tenim fonts medievals basant i parlant del que era el bisbat d'Égara, que s'ha pogut anar fent una mena de recopilació de petits detalls, de coses que han pogut anar constatant que realment Égara va existir i on estava ubicada. Ja us avanço que seria on estan les esglésies de Sant Pere. La principal font és l'epigrafia, que és allò que ens permet constatar l'existència d'aquest municipi romà en el territori de l'antiga Égara gràcies a uns pedestals que s'han pogut conservar i les podem veure a Santa Maria, on amb un suport així de pedra es van poder fer aquestes inscripcions, l'epigrafia, i entre diferents textos es localitzava i es parlava d'aquesta Égara. Alguns investigadors afirmen que precisament aquestes restes, aquests pedestals, estaven in situ on es van fer i, per tant, en tot aquest conjunt de les esglésies de Sant Pere és on estaria ubicada físicament el que va ser aquesta civitas, aquesta ciutat d'Égara. L'arribada dels romans la podríem situar entorn al 218 abans de Crist, quan van arribar a Empúries, i tenint una clara finalitat estratègica dins del que era el marc de la Segona Guerra Púnica, que va enfrontar romans i cartaginesos. Va permetre veure la importància a nivell de posició geogràfica de la zona, així com de la seva capacitat productiva. Roma va introduir un canvi en el model administratiu que aniria modificant a poc l'organització dels pobles ibers. La relació entre els ibers i els romans era una mica una relació per necessitat. Amb el temps, els ibers van començar a rebel·lar-se contra aquesta dominació romana i se sap que van haver-hi bastants conflictes bèl·lics en diferents indrets de la península. Alguna d'aquestes novetats és la implantació d'un cadastre que permetia un nou sistema fiscal de recaptació, recaptar impostos, l'aparició d'una xarxa viària lligada a la reordenació del territori o l'aparició de les civitas, que seria aquest model romà d'organització político-administrativa format per un centre urbà i un territori dependent. El poblat ibèric que estava ubicat on tenim el conjunt monumental de les esglésies de Sant Pere anirà agafant aquest model romà. El que és Egosa cap a Egara no és que desapareixi, és que s'anirà romanitzant fins a agafar el que és aquest model. Elements com a sitges, com a dòlia, testimonis així d'època d'August, donen fe d'aquesta transformació que es va anar fent de mica en mica. Ja serà en temps de l'emperador de Flavi Vespasià que s'iniciarà tot un procés de municipalització a Hispània, que transformarà l'organització del seu territori i la seva administració de manera decisiva. L'emperador concedirà el ius lati, el dret romà, als municipis hispans, vinculant de manera definitiva el que és la població hispana a Roma, ja que aquesta nova categoria els permetrà participar i beneficiar-se dels drets i els deures del model administratiu romà i accedir a la promoció ciutadana. Amb aquesta concessió, Vespasià convertirà les províncies hispanes en centres econòmics, polítics i administratius de ple dret. L'epigrafia ens aporta aquesta documentació que dona fe que podem constatar d'aquesta municipalització, aquest canvi d'estatus que va rebre Terrassa, i en concret trobem un pedestal a Santa Maria, que el podem veure, dedicat a l'emperador Antoninus Pius,
on en el 139 se'ns indica que Egara va adquirir aquesta categoria, convertint-se en el Municipium Flavium Egara, que era una ciutat romana de ple dret vinculada a les estructures provincials i imperials i desvinculada del que era la colònia de Barcino, Barcelona. El govern de la ciutat estava format per la cúria, l'assemblea o el senat local, que feia les funcions de governar i administrar la pròpia ciutat. El càrrec més important era el del duumvir, format per 2 magistrats, i tenia com a funcions l'administració de la política, l'elaboració del cens, la designació dels encàrrecs d'impartir justícia, les funcions religioses. En aquest pedestal, el que podríem llegir és el Cèsar emperador Titus Eli Adrià Antoní Pius August Pius, fill de la divinitzat Nerva, net del divinitzat Trajà, Pontífex Màxim, dotat de la tribunícia potestat cònsul per segona vegada, designat per a la tercera, pare de la pàtria, per decret dels decurions al municipi Flavi d'Ègara. El municipi, igual que les civitis, feia les funcions polítiques, administratives, jurídiques, econòmiques i religioses de l'estat romà. Hi havia un nucli administratiu amb els elements bàsics que permetien el control fiscal de la comunitat i del territori. Ègara formava part d'aquests nuclis sense urbe, aquesta ciutat fòrum. Hi ha restes d'aquests pedestals, de sitges, un impluvium, que donarien fe precisament d'on estaria ubicat i, com ja hem dit abans, estaria en aquest istme, en el que seria el conjunt monumental de les esglésies de Sant Pere. He fet una petita explicació del que tindríem aquesta concepció d'Ègara. Ho torno a repetir. Consulteu aquest llibre, flipareu, hi ha moltíssima més informació. I res més, això és per ara i fins la propera. Adeu!